Quan vaig fer la portada, que va ser la primera, d'Estimada Marta, li vaig anar a ensenyar l'original amb ell. Vam anar a l'editor i jo a ensenyar-li. Era una persona molt cordial i estava malalt, força malalt, però una persona que parlava amb els ulls, que s'expressava, en els ulls hi veies, sobretot, o sigui, Martí Pol era ulls, i d'aquí ve el títol que hem triat, que és Se'l veu mala mirada. Martí Pol era ulls que volien dir o transmetien curiositat, ingenuïtat i com veure el món de nou cada dia. I després vaig fer també les portades de l'obra completa, que per cert hi ha un pròleg magnífic de Salvador Espriu. Vaig tractar no massa, però vaig tractar tot això. Quan es feia una portada, jo el que sempre volia és que ho veiés el poeta. Sempre no va posar mai cap problema, al contrari.